El Consell Comarcal del Baix Ebre, l'Agència Catalana de l'Aigua i Ecologistes en Acció emprendran a partir del segon trimestre de l'any una campanya per promoure l'estalvi i l'ús eficient de l'aigua. L'objectiu és conscienciar la ciutadania a través de l'exemple de les administracions més properes. Per això, la campanya preveu l'elaboració d'ecoauditories als ajuntaments dels 14 municipis de la comarca i a l'edifici de la seu del Consell Comarcal. Segons ha explicat la responsable de la campanya d'Ecologistes en Acció, Elisenda Forés, per demanar a la gent que estalviï aigua, cal primer que l'administració prediqui amb l'exemple. Quin és l'objectiu final realment d'aquesta campanya? És demostrar a la ciutadania que allò que els demanem, que és que utilitzin l'aigua d'una manera eficient, també s'ho aplica la pròpia administració. Per tant, si el propi edifici de l'Ajuntament és el primer que estalvia, no hi haurà cap problema en demanar a la ciutadania que també col·labori, que també utilitzi l'aigua d'una manera més eficient. Siguem els primers de demostrar com a administració que podem estalviar. A banda de l'elaboració de les ecoauditories, la campanya es fonamenta en dues actuacions més. D'una banda, es faran xerrades específiques al personal de la neteja dels ajuntaments per valorar el consum d'aigua que fan i es lliurarà material d'estalvi d'aigua als treballadors municipals. De l'altra, els 14 municipis de la comarca acolliran una exposició de 5 panells informatius sobre el canvi climàtic i la sequera i els consells per estalviar aigua. La campanya, que s'ha presentat al Consell d'Alcaldes del Baix Ebre, s'iniciarà per primer cop al conjunt d'una comarca. El seu pressupost inicial, que assumirà l'ACA, és de 25.000 euros. A més, preveu que els propis municipis, amb els seus recursos, puguin ampliar les seues actuacions i que en el futur es puguin traslladar als centres escolars o a les llars de jubilats. La iniciativa coincideix amb una situació de sequera excepcional que podria derivar en restriccions els propers mesos en algunes zones del país.